Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor estem ací al carrer i per això portem la mascareta. Ja sabem que el seu ús és obligatori en esta situació encara de crisi sanitària motiu de la Covid-19. Sempre mascareta en tots els moments. Estem ací, en la plaça Prado. Anem a parlar de l'ús de la bicicleta a través d'aquest servei municipal ací en Gandia, de la bicicleta pública Safor Bici. I és que cada vegada som les persones que fan ús d'este servei, perquè ja saben, fas exercici, el trasllat és ràpid i tots hi sim guanyant. I estem a el Prado perquè entre les 36 bases que hi han repartides per tota la ciutat i la platja, una es troba ací, en esta plaça Prado, un lloc emblemàtic que no podia faltar. I anem a parlar d'esta qüestió i ho fem amb el regidor de Trànsit i Mobilitat i també de Seguretat Ciutadana, Nacho Arnau. Nacho, bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Molt bé, encantats de parlar de Safor Bici. Bueno, anem a fer referència a un primer aspecte que no és tan positiu, tan agradable, i és que este passat cap de setmana, crec que ha sigut, s'ha donat una sèrie d'actes vandàlics que són lamentables. Es pot comentar en què? Així tenim també un exemple d'aquests actes vandàlics. Pues hem detectat, efectivament, que a banda de que ja havien tingut alguns actes vandàlics, però sobre el que eren les bicicletes en si, havien desaparegut pues, alguns sillins, havien desaparegut alguns faros de llum, i havien trobat alguna bicicleta trencada en algun lloc, que no és el punt idóneo, sinó que es tenen que tornar, per supost, a l'enganxe. Hem detectat que, a més, ara han actuat de manera vandàlica sobre les bases en si de les bicicletes, en la qual han fet molt de mal, molt de mal. Estem veient que s'ha sigut una cosa sistemàtica, una cosa que pareix ser pues, organitzada, no? No és una cosa, no pareix un acte de xiquilleria, no? Sí. I aleshores pues, hem posat a la policia a treballar, també ho hem comunicat a la Policia Nacional i, a més, l'empresa ha presentat una denúncia en comissaria d'aquests fets. Aquestes agressions, per dir-ho, s'han produït tant en la platja com en la, sí, com en la ciutat. Sí, sí, tenim la prova, una prova. Tenim la prova, però també en la plaça de la Marina, en Rosa dels Vents, en la piscina del Grau, efectivament, tant en la platja com en Gandia. En la platja, d'una manera, a més, més forta, quasi, no? Pues, hem posat pues, a treballar a la policia per intentar averiguar d'on provenen aquests actes vandàlics i, des de luego, la veritat és que l'acció d'uns pocs pues, va repercutir de manera molt considerable en el bé de tots. I perquè és un... La veritat és que des de que es va reprendre el que és el sistema del Safor Bici, el servei públic de bicicletes, pues, efectivament, des de abans del confinament i després del confinament de manera exponencial, l'ús de la mateixa i més en Gandia. Jo sabia, estava segur que si posàvem un servei de qualitat, no? Van canviar bicicletes, es va renovar, una nova web... sabia que podia potenciar-se molt més i efectivament així n'ha sigut. També és veritat, ha coincidit en el confinament, però no sols per a fer esport, sinó que és un sistema per a desplaçar-se per la ciutat, en una mobilitat sostenible, deixar-se el cotxe en casa, i és que Gandia té les característiques magnífiques per a que això vagi endavant. Sí, és una ciutat plana. No fa difícil l'ús de la bicicleta. Per a res, per a res. Nacho, jo no sé quina és la quantitat exacta ara d'unitats de bicicletes, però s'han arribat a unes 300, no, bicicletes? S'han arribat quasi a 300 bicicletes en el carrer, però malauradament estem parlant d'aixòs actes vandàlics que han arribat a més de 70 bicicletes, en concret eren 78, hasta les dades que tenia jo fins a després ahir o ahir, trencades i fora, des de luego, de funcionament ara mateixa. En la dificultat que estem, en les fetges que estem, en les dates que estem, i aixòs anclatges i tal, pues el proveedor probablement
fins que no passi agost, no podrà renovar-se i arreglar-se aquests anclatges. Claro. Per tant, des de l'usuari i el servei va veure's afectat d'una manera, entonces lo que demana és la col·laboració ciutadana i si des de luego, efectivament, troba alguna persona que està cometent pues, un acte vandàlic o està tratant mal, al final, cabo, una bicicleta que és de tots, pues que per favor ho denuncien a la policia només puguen. I a més, estem parlant que el fet d'agredir una bicicleta, Nacho, jo no sé si és més fàcil perquè queda registrat l'usuari que ha tret la bicicleta, però això no passa en els anclatges, no? En els anclatges no, efectivament. Quan una bicicleta, efectivament, tu retires la bicicleta com a usuari, se sap si la bicicleta ha tornat al seu lloc o a una altra base, però se sap que l'has tornada quan tu tornes a anclar la bicicleta. En aquest cas no ho sabem. No ho sabem. Tampoc és una cosa de dir, ostres, a veure si a mi me diuen alguna cosa, perquè probablement alguna bicicleta que les han trencat les han tretes i no és l'usuari últim que la va deixar. Però sí que és veritat que lo de les bases és molt més difícil i dificultós. Aleshores, pues, bueno, anem a posar tots els mitjans a l'abast nostres per a detectar pues, qui està cometent aquests actes vandàlics, però sí que és una pena i a mi la veritat que estava molt content. De fet, havia pujat fijeu-vos que des de la tornada del confinament havíem pujat des de 1.300 usos en maig a 5.800 i més de 6.000 en juliol. Per tant, clar, hem arribat a tindre 14.000 usos. 14.000 usos. En una, inclús, unes altes diàries a vegades de 15-20 altes diàries, val? Hem arribat a tindre 1.550 usuaris. Per tant, és una pena que un servei que ara veritablement està funcionant d'una manera, crec que molt acceptable. De fet, qui passeja per Gandia, qui passeja per la platja, ves bicis del Safor Bici, pues ara va veure's mermat d'una manera molt considerable. Jo no sé, ja ha fet vostè alguna referència a la quantitat d'usuaris que hi ha. El balanç que es fa fins ara d'aquesta trajectòria, d'aquesta evolució, és més que positiu? Més que positiu. Es treballarà per a incrementar les unitats, per a incrementar el nombre d'usuaris? Sí, per supost. Estem en ello, l'empresa pues, té que complir les seues obligacions i des de luego nosaltres voldríem anar a moltes més bicicletes. L'empresa ara, veritablement, pues, hem parlat amb ella i s'ha vist pues, un problema greu, perquè això és un acte vandàlic i n'hi ha que estar pues, darrere d'ell a veure si podem solucionar-ho i des de lo, ja dic, torna a demanar la col·laboració ciutadana en cas de que poguera detectar algun acte d'aquest tipus. Sí, el sistema va sempre millorant-se, val? De fet, nosaltres vam arribar a l'acord i ells tenim també el compromís per contracte pues, d'anar renovant la flota i crec que la gent haurà vist pues, que s'ha renovat la flota, anar renovant-se, poquet a poquet han hagut més noves, bicicletes més noves, que estaven molt millor que les antigues, millor freno, millor llum, o sea, tenia una millora considerable, no? Per a l'usuari. Però nosaltres no volem parar ahí. Hem fet també, com ho sabeu, des que van tornar, abans del confinament i també després, ofertes, sí. Per exemple, ara mateix... Un mes, un euro. Un mes, un euro. Això crec que ha sigut molt ben rebut per la població, sí. Pel senyor regidor també, primer que també... Entonces, reconeixo que jo també vaig aprofitar i contigo de ser un euro. Jo he aprofitat també perquè, escolta, entre... Era un xollo, i sí, la veritat és que estava funcionant molt bé. Ara mateix, fins al 30 de juliol està encara el mes, podria inclús podria negociar-se, el millor que s'allargara, però de moment aquesta oferta la teniu fins al 30 de juliol, 31 en aquest cas, i bueno, sí, sempre estem, pues, l'empresa sempre està millorant, i nosaltres pues, com a ajuntament pues, anem sempre controlant que les coses isquen bé, i efectivament tot mes va passar això, pues, me vaig posar en contacte amb l'empresa per a posar-me a disposició d'ells, tant des de la policia local i pues, estar atentos a que no torni a passar, però és veritat que en 24 hores ens ha tornat a passar. Aleshores pues, ja ens hem posat, valga l'expressió, però molt serios en aquest tema i anem a controlar molt el tema de l'ús de la bicicleta, inclús pues, anem a veure pues, quan la policia sospite que probablement algú ha fet un mal ús d'ella, pues se li va a donar el alto, se li demana la documentació, comprovar que és usuari, ¿sabes? Perquè pues, efectivament hem comprovat que alguns pues, arranquen, per dir-ho d'alguna manera, la bicicleta i es trenquen l'enganxe. Sí. Anem a mostrar, si retiro una miqueta perquè el meu company pugui veure la bicicleta. Bueno, així tenim només una bicicleta en aquest punt de la plaça Prado. Això vol dir...
que hi ha un ús de la bicicleta. Sí, perquè així només hi ha dos anclatges, de tots els que hi ha, dos anclatges que estan trencats per aquests actes vandàlics, però de la resta que estan en ús només hi ha una bicicleta. De fet, podeu comprar aquestes de les antigues, que ja van quedant menys, perquè normalment si veus per ahí la gent pues no agarra les més noves, no? Sí, perquè van un poc millor, tenen millor freno, millor il·luminació, el sillí també és un poc millor, i efectivament la cosa va millorant, val? I han arribat, fíjate, com a dada, han arribat a haver 400 usos diaris. 400 usos diaris, en algun dia concret, Però la mínima o la mitja són 200, 250 usos diaris, o sigui, que està havent molta circulació de bicicleta, la gent està utilitzant el servei, i clar, és una pena que passi això. La veritat és que és una llàstima, no s'arriba a entendre el mal ús que poden arribar a fer uns, perquè s'ha donat l'ocasió de que t'has trobat, anant tu mateix en una bicicleta de Safor Bici, t'has trobat una bicicleta reballada en la zona de la Marjal, en zones del Grau. Arriba a ser complicat d'entendre aquesta falta de conscienciació ciutadana, no? Pues sí, la veritat és que, bueno, jo no vull criminalitzar a ningú, però n'hi ha gent que no utilitza les coses que són de tots de manera apropiada i adequada. Entonces, pues nosaltres, front a això, l'únic que podem fer és estar molt atents. La empresa té un servei telefònic, té una nave així en Gandia, concretament en el polígono Benieto, on s'arreglen les bicicletes, on podeu anar si teniu algun problema. Sabeu que n'hi ha les bases i costa el telèfon per a qualsevol tipus d'incidència que puguis tindre així mateix en la base, però a més n'hi ha un altre telèfon, si no recordem mal és el 966-444-4848, val? Que és l'empresa en si que pots tocar-li per si n'hi ha un problema més greu, vull dir, ja no en quant a l'ús en si de la bicicleta, sinó d'una alta o qualsevol cosa que vulguis preguntar. I ja dic que sí que és veritat, nosaltres l'únic que podem estar és posar un coneixement de la policia perquè controli tot el tema de les bases i les bicis, i des de logo dir-ho en valencià i pastiquer si és un xic marmolar, no? Sí. I home, cridar l'atenció d'una manera contundent, sí. Contundent, a mi aquestes coses ja no m'agraden, ja crec que això ha anat a... És que de fet ha sigut en 24 hores l'empresa va arreglar bases en la pròpia plaça de la Marina i a les 24 hores teníem el mateix problema. Recordem, vostè acaba de fer referència, en aquestes bases estan tant la pàgina web saforbici.com com el telèfon on es pot cridar per si quan venim tenim algun problema a banda del telèfon que vostè acaba de dir. La veritat és que perquè jo ho he utilitzat, quan crides algun dels controladors el diuen: en quina base estàs? Doncs pues espera't un segon que jo estic en tal, acudisc en seguida per si tens un problema a l'hora d'incloure el teu codi, perquè es fa un control, anem a recordar, és una empresa externa que té els seus treballadors que van fent la ruta per anar redistribuint també les bicicletes. Sí, van redistribuint les bicicletes, quan falten bicicletes en una base, pues, efectivament se personen en la mateixa base i pues omplin en la mesura del possible, si es tenen en aquest moment les bicicletes, i si no van, carreguen a tres, o sea, estan tot el dia carregant i descarregant en les bases. Hem comprovat també que la pàgina web ha estat funcionant molt bé per donar-te de alta, per informació, perquè tu pots entrar a la mateixa pàgina i saber en quina base, quantes bicicletes n'hi ha, o sea, donar-te d'alta sense cap problema. Sabeu que, bueno, la promoció que paran de l'euro, però també si és anual eren 33 euros a l'any en principi, i després van tindre, també van donar uns mesos per, recordeu-vos, per la suspensió per a la millora del servei, que crec que ha sigut evident, els usuaris mateixa, tu mateixa com a usuari estàs reconeguent-ho, i aleshores, pues, ja dic, sí, el sistema està funcionant prou bé, sempre és millorable tot, sempre, però jo crec que és una verdadera pena que estigui passant això. Anem a recordar aquesta pàgina web, saforbici.com, que és on està tota la informació, i després també tenim la màquina al fons, que és superfàcil, el sistema, no? És incloure el teu nom, el teu codi, ens podem apropar un poc a la màquina. És fàcil l'ús, no? És molt fàcil, A més, si vos doneu compte, ja teniu ara mateix el confinament, d'acord? Teniu també les normes d'ús, val? Ara tenim tots que guardar les normes higièniques, com podeu veure, per planificar, recomanem l'ús de la mascareta, recomanem el llevar-se les mans, d'acord? Gel hidroalcohòlic, però
es una cosa, una recomanación, ¿de acuerdo? Pero sí que además la empresa, desde que van a tornar el confinamiento, adopta unas mesures y desinfecta las bases y las pantallas, sobre todo, porque es un táctil, entonces desinfecta también, pues no sé si son dos o tres veces al día, desinfecta lo que son las bases. Nacho, voy a parar más atención a esa cuestión. La higiene. Es va reprendre que cap al 9 de maig es va reprendre el servei després del confinament en unes mesures estrictes de seguretat, es requeria guants, mascareta, desinfectar en gel, que recomanava i continua aquesta recomanació. Sí, per suposat, continua, ho has de comprovar que encara apareix en la pantalla. Perquè estem realment encara en una alerta sanitària, per molt que hem eixit de l'estat d'alarma, però estem baix l'autoritat sanitària i l'autoritat sanitària recomanava tot això i nosaltres ho vam posar, però no nosaltres, l'empresa està obligada, des de l'hora, a adoptar les mesures, almenys sí comunicar a l'usuari que deu de guardar aquestes recomanacions i tindré molta cura en elles, ja dic, desinfectar, llevar-se les mans, mascareta. Tots tenim que estar, i més sabeu com està la situació ara, tenim que guardar o extremar les mesures higièniques i sí. Jo crec que bueno, això està funcionant bé, però és una cosa, ja dic, individual de la persona que agarra. A part d'això, vos he comentat que la empresa pues, té el seu protocol de neteja de les bases i desinfecció, sobretot la pantalla tàctil, que és on nosaltres clavem les neteig i toquem, per tant, ahí, per evitar contagis o problemes. Nacho, estem parlant de la bicicleta. En una ciutat com és Gandia, que treballa cada any més per a allò d'una Gandia, una ciutat saludable, i això requereix deixar en casa el màxim possible el cotxe, el vehicle a motor, utilitzar la bicicleta, que les tenim a més en aquest servei de bici pública, carrils bici. També hi ha en un parell de pàgines web on està tota la possibilitat de mirar les maneres de moure's, no? Jo crec que ni... Sí, és veritat. Jo el primer que a vegades, pues, quan vaig ostentar ja la responsabilitat, em vaig pues, adonar de que tal vegada la gent de Gandia no sap la red de carrils bicis que tenim ja, perquè tu pots anar-te'n des del polígono Vinieto fins a Venècia i entrar a la platja, o el famós carril bici de la platja, que crec que s'ha demostrat que la gent està o ha rebut la gent de la bicicleta i per córrer per l'atrapar. Jo crec que ha sigut un cert. Al principi sabem que va haver molta polèmica en ell. Jo crec que tot el confinament ens ha fet veure que també tenim que viure d'una altra manera, que tenim que deixar-nos el cotxe un poquet més en casa. Estem apostant per una ciutat, des de luego, més saludable, i això vol dir bicicleta, deixar el cotxe en casa. Altres vehicles de mobilitat personal, com són els patiners elèctrics, amb molta cura en els patiners, que segur que també va estar molt en boga en l'ordenança, i és el que la gent preguntava sobretot. Després, malauradament, va vindre el confinament i la gent va oblidar un poquet de tot això. Però hem de fer una ciutat més sostenible, i des de la bicicleta és un transport ideal per a Gandia. Com tu bé dius, és completament plana Gandia, no n'hi ha cap problema, i la gent pues, hem guanyat nous espais a la ciutat, val? I tenim també molts carrils. Podeu entrar a la pàgina web de l'Ajuntament, concretament a la policia, dins de la policia, seguretat ciutadana i dins de la seguretat ciutadana, mobilitat, i tenim un plànol en tots els carrils bici, sendes verdes, etc., que n'hi ha a Gandia. Crec que això la gent, potser, pues, n'hi ha gent que sí, però crec que es deu de promocionar, efectivament, tu pots entrar i veure la xarxa de carrils bici que té Gandia, que ja comença a ser, també tenim el nou de Blasco Ibáñez, l'Avinguda Blasco Ibáñez, en un sentit per un costat, en l'altre sentit, i bueno, anem poquet a poquet millorant. Ara tindrem que, la meva idea des de luego és connectar aquells que no estan connectats, fer una bona connexió, perquè la gent pugui desplaçar-se perfectament d'ací a la platja o d'ací a on siga. Perfecte, com a anècdota, el tema del color. Estem acostumats a uns canvis, hem canviat diverses vegades el color, ara les tenim morades i un verd prou cridaner. ¿Es mantendrá este color o está previsto para cambios? En principio es mantendrá. Además, ahora, sabéis que el morat es el color de Gandía, ¿no? Sí. Y el verd, si vos podeu imaginar, vosotros que esteu siempre en todos estos temas, pues el verd es més ecològic, no? És un color verd que dona, pues, efectivament, va ser aquesta idea de més ecologia, més saludable, i d'ahir va ser aquest color verd, val? Això van ser pues, els experts en comunicació i en màrqueting, jo me deixo aconsellar, saps? Però efectivament, pues, sí, em va agradar.
que de cara al futuro pudieran hacer algo, pues no sé, pero de momento no. De, magra como está, magra en escolor, no a mí, sino a aquellos que porten, a eso también es la empresa. Y bueno, me va a parecer acertar, ¿sabes? No es un, diría, complicado, no es complicado y dona pues esa, un color morá que nos identifica en la nuestra ciudad y un color verde que nos identifica en una vida más saludable y más sana. Ya por último, ya ser un mensaje como regidor de tránsito y movilidad, un mensaje de tindre trellat, de respetar totes les instal·lacions públiques com és els punts del, de bici municipal, Safor Bici, i per què fer ús d'elles? Mira, des de l'os sí que el missatge que dius que tinc que llançar, estic llançant-lo des de, tristament des del confinament, que tinc entrellat en tot, des de l'os, el van tindre i molt, i moltíssim, diria jo, la ciutadania Gandia, quan vam estar confinats. Ara també pues, pues sempre estic demanant efectivament la paraula trellat, trellat en quant a les mesures higièniques per evitar qualsevol tipus de contagi i, des de logo, recomanar de manera exponencial que s'utilitzi la bicicleta. Jo la utilitzo molt, esta no tant, també utilitzo la de carretera, però des de logo la bicicleta en Gandia crec que és fundamental i ara que anem a, ja t'he dit, t'he dit antes, guanyar espais a la ciutat de pues, peatonalitzats, o predominantemente peatonales, pues yo creo que es un, podemos utilizar la bicicleta, pero no solo es para hacer sport, ¿eh? Torno a repetir, la bicicleta este que utilizar para todo, para nada a trabajar, para el ocio, para nada a trabajar, para nada a hacer un recao, pues puedo agarrar la bicicleta, si tienes la, ni han 36 bases en Gandía, es raro que no tengas una base en el teu barrio. Es raro, ¿eh? Es una cosa rara. Pero también pues yo pues sí demandaría desde luego que continúe, porque no tiene que demandar, es que realmente se había visto una puja exponencial de luz de la bicicleta. Sí. Malauradamente ya te digo, eso va a repercutir en el survey, por lo menos hasta al menos hasta septiembre. Y bueno, pero de todas maneras pues podrán trabajar en lo que tenim y sí que recomiendo a la gente pues que es un hábito muy saludable. I de pas que estàs treballant també estàs fent esport, si te'n vas a treballar en ella. I per suposat, si algú vol pegar una volteta per la platja, per Gandia, per marxar, pues pot agarrar la bicicleta perfectament. I bueno, recomanar-ho, que la veritat és que el sistema ara estava funcionant molt bé, però esperem que això pues, es pugui solventar lo abans possible. Nacho Arnau, regidor de Trànsit i Mobilitat, moltíssimes gràcies per obrir un poc aquest espai de que són el Safor Bici que tenim en tota la ciutat, en aquestes 36 bases. I esperem que no es torni a repetir aquests actes vandàlics. Moltes gràcies. I gràcies a tots. Ja veuen, Safor Bici estarà protagonista en aquestes 3 de magazine. Esperem que aquesta imatge que veuen així, en el fet de trencar alguns anclatges, com pugui ser este i el del costat, que no es tornen a repetir. Es treballa per a posar-ho tot en ordre i que tota la ciutadania disfrutem d'aquest servei de bicicleta municipal. Venim, traem la bicicleta després d'ací incloure les nostres dades, així és que més fàcil, jo diria que més barat, impossible. I a més, un hàbit saludable. Posem el punt i final en este test de magazine. Que passen un bon cap de setmana. Dilluns tornem a la mateixa hora. Gràcies.